què tal? Com esteu? Espero que estigueu bé. Anem a veure avui com organitzar les dades que hem recollit quan volem fer un estudi estadístic. Quan volem fer un estudi estadístic dins del tipus d'estadística descriptiva. Aquestes dades les organitzarem en unes taules que s'anomenen taules de freqüència i anem a veure quins elements té, quines són les seues columnes i què vol dir. Doncs per veure-ho, anem al full del dossier on teniu aquesta pàgina i t'explica quins són els elements de les taules de freqüència. Com veieu, diu que una vegada hem recollit acuradament les dades, hem d'ordenar-les, analitzar-les i treure conclusions. Això fa necessari l'elaboració d'una taula de freqüències. Bueno, a mi m'agradaria que anem a ficar-nos aquí, on ja es veu aquí, on es veu ja les primeres dues files, aquí, de les primeres dues files de la taula de freqüències. Anem a començar o anem a explicar una taula de freqüència amb un exemple, aquest exemple que hi ha aquí. Demanem a 27 alumnes d'una classe d'arquitectura la seva edat. Els resultats han estat aquests. Aquí veieu tots els resultats totes les dades que hem obtingut, o el que és el mateix, totes les respostes que ens han donat aquests 27 alumnes d'una classe d'arquitectura. Si estan fent un grau, el grau d'arquitectura, doncs és normal que tinguin aquestes edats. Per cert, no sabem de quina assignatura estan parlant d'aquest grau d'arquitectura ni sabem de quin curs estan parlant. Però sí sabem que aquestes són les edats que ens han contestat. I clar, les dades no es recullen ordenadament, es recullen com venen. Primer de tot, anem a veure aquí dalt. Bueno, com veieu, aquí teniu algo he fet amb el... Ara, espera, deixa'm corregir això. Vale, com veieu, aquí teniu que escriurem en l'encapçalament de cada columna. Com veieu, ho tenim aquí. X sub i, ara explicarem el que és F sub i, FR sub i i el símbol del percentatge. D'acord? Només hi ha una abreviació que és aquesta, el nombre total d'individus que formen la mostra. La mostra són aquests 27 alumnes. Aquí hem demanat la seva edat. D'acord? La N, el nombre d'individus, només figurarà aquí baix. D'acord? Bueno, i anem a començar. Anem a veure què és cada columna. La primera columna, X sub I. Lo primer de tot, què és això del subíndex I, la I llatina? Què vol dir
això de que les columnes siguin x sub i, f sub i, fr sub i, en matemàtiques, quan tenim diversos valors d'un mateix tipus, d'una mateixa classe que volem tenir organitzat, s'utilitza aquest subíndex i. Què vol dir? Què vol dir que tindrem un primer valor, que tindrem un segon valor, un tercer, un quart, un cinquè, que tindrem uns quants valors. Això és el que vol dir. Això és el que vol dir agafar una lletra i escriure un sub i. Primera columna, anem a concretar. Primera columna. La primera columna, què és? Són els valors de la nostra variable estadística ordenats de menor a major si són nombres. Si la nostra variable estadística, recordeu, és quantitativa, és a dir, és un nombre, si és quantitativa, podrem ordenar els valors de menor a major. Aquí diu que si n'hi ha massa dades diferents, s'agruparem en intervals. En aquest exemple ara no farem això d'agrupar en intervals, d'acord? Vaig a dessubratllar això perquè no hi hagi tant de fosforito d'aquest. I efectivament aquí podem veure en la taula com hem ordenat de menor a major els diferents valors que hem obtingut. Hem ordenat de menor a major les diferents edats que ens han contestat els alumnes. I com us deia abans, tenim el primer nombre més petit, el segon nombre més petit, etc. Per això escrivim x sub 1, x sub 2, x sub 3, x sub 4, x sub 5. Si haguéssim tingut una sisena edat diferent, doncs tindríem un sisè valor que seria x sub 6. Només tenim 5 valors diferents, per això tenim des de la x sub 1 fins a la x sub 5. És una manera d'organitzar-ho i d'anomenar-los. I hem escrit els diferents valors, les diferents edats que ens han contestat. Doncs en aquesta primera columna simplement escrivim els diferents valors de la nostra variable estadística. Ja tenim explicada la primera columna. La segona columna, què és això de la f sub i? Doncs f mayúscula sub i és el que s'anomena freqüència absoluta. Què ens indica la freqüència absoluta? Indica el nombre d'individus amb una mateixa variable estadística. És a dir, ens indica, i anem a veure si ho hem fet bé o no, quants d'individus tenien 22 anys? Quants d'individus tenien 22 anys? Anem a comptar a veure si efectivament hi ha 9 individus. En aquest cas, en aquest tipus d'estudi, els individus sí que són persones. Ja sabeu que en un estudi estadístic els individus poden ser objectes, animals, plantes, qualsevol tipus de cosa. Anem a comptar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Efectivament, ens surten 9 individus que tenen 22 anys. Molt bé, anem a verificar-ho
amb l'edat 23 anys. Anem a veure si individus amb 23 anys, anem a veure si és veritat que hi ha 9 individus. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Efectivament, i això és una casualitat, tornem a tenir 9 individus que tenen 23 anys. Això sembla que és molt senzill, però això ens pot traicionar la vista. Per tant, hem d'assegurar-nos d'alguna manera que hem comptat bé. Però ara us diré quina és una manera que ens indicarà si hem comptat bé o no. La qüestió és que de cada edat hem comptat el nombre d'individus. Això ens condueix a la columna de la freqüència absoluta. I què passa? Que la darrera fila serà la fila del total. Què és n mayúscula, aquesta que teniu aquí? Anem a mirar dalt. N mayúscula, aquí ho teniu, és el nombre d'individus que forma la mostra. El nombre d'individus que forma la mostra. I tu diràs, aquí no hi ha res que omplir. Efectivament, realment no hi ha res que omplir perquè ja ens diu l'enunciat que la mostra està formada per 27 alumnes. Ara bé, tenim una manera de confirmar que hem sumat bé en aquesta columna de la freqüència absoluta i és sumant les diferents freqüències absolutes. Si hem sumat bé, o un símptoma important de que hem sumat bé és que la suma de totes aquestes freqüències absoluta ens doni 27. 9 més 9, 18, més 5, 23, més 3, 26, més 1, 27. Per tant, en aquesta darrera fila del total podem escriure que n mayúscula, el nombre d'individus de la mostra, efectivament són 27. I així de senzilles són aquestes dues columnes d'una freqüència, d'una taula de freqüències. Anem a la tercera columna. La columna que s'anomenarà freqüència relativa. Aquí esteu veient, també l'anomenant FR sub 1, FR sub 2, perquè tenim, ja sabeu, fins a 5 valors diferents. Però què és això? Com veieu, és una fracció. Una fracció de la que sí que ens interessarà quin nombre decimal ens dona. D'on ve aquesta fracció? Aquesta fracció es diu, això és la freqüència relativa, i indica la proporció d'individus amb una mateixa variable estadística. Proporció d'individus, molt important aquesta paraula, una proporció. S'obté dividint cada freqüència absoluta, F sub i, entre n mayúscula, que recordeu que era el nombre total d'individus de la mostra. Per tant, Fr sub i, cada una diferent, serà igual a la freqüència absoluta dividida, partida, el nombre total d'individus de la mostra. Anem a veure si és el que hem fet. Vaig a canviar de color. Vaig a agafar el vermell. Ok. Hem dividit la freqüència absoluta que teníem aquí partida el nombre total d'individus de la mostra, que és el que tenim aquí, que també el tenim en el... a veure si puc arribar...
també el tenim en el enunciat. Ara això no me baixa. Perquè he de tancar els pincells. També tenim aquí, que són 27. Per tant, sí que hem fet la fracció d'allò que teníem que fer. Queda 9 partit 27 i això amb una calculadora sabríem que us dona 0,3 període, 3333. I això ho farem en cada fila amb cadascun dels valors diferents, amb la seva freqüència absoluta. Aquí torna a ser 9, doncs haurem de fer 9 partit una altra vegada 27, òbviament ens dona el mateix. Aquí partim la freqüència absoluta del tercer valor i sempre partim pel nombre d'individus de la mostra. I ens dona amb calculadora, 0,1851, el mateix amb aquesta freqüència absoluta i el mateix amb la darrera freqüència absoluta. I ens donaria amb calculadora 0,0370. Molt bé. Quina és la confirmació de que aquesta columna l'hem fet correctament? O un símptoma de que ho hem fet correctament, aquesta columna. Com vos he escrit aquí, és una proporció. La columna de les freqüències relatives són proporcions. Doneu-vos compte que aquestes fraccions de quin tipus són? Pròpies o impròpies? Són fraccions pròpies. Per què? Perquè el numerador és més petit que el denominador. Si la fracció és pròpia, hauríem d'haver previst que, efectivament, el resultat són nombres que estan entre 0 i 1, és a dir, 0, algo, nombres més petits que 1. Si sumam totes aquestes proporcions, si sumam tots els nombres que ens ha donat la fracció, com que són proporcions d'una mateixa mostra, què ens ha de donar? 1. Per què 1? Perquè hem de recordar, i ho escriuré aquí, com s'anomenaven les fraccions que tenien numerador i denominador iguals? S'anomenaven unitàries. Per què? Perquè ens donava la divisió 1. I per què ens dona 1? Perquè ja vam veure, ja ho vaig explicar, que en les fraccions que representen proporcions, el fet que la divisió ens doni 1 és que estem agafant tota la unitat d'allò que estiguem parlant. Però és que aquí ho veieu. Si de 15 parts iguals en què està dividida la unitat hem agafat 15, és que l'estem agafant tota la unitat. Per tant, sumant totes aquestes proporcions, si ho hem fet bé, ens ha de donar 1, la qual cosa representarà que estem sumant correctament totes les proporcions que representen les diferents edats. Si ens ha donat aquesta columna nombres amb massa decimals, només agafam 4. Fixeu-vos que només he agafat 4. La darrera columna explicarà per què. Si només hem agafat 4, però aquí després hi havia més decimals, la suma no ens donarà 1, ens donarà potser 0,998 i algo més. Si ens dona 0,99 i pico, és que ho hem fet bé. Ho hem fet bé i, per tant, en el total ficam tranquil·lament el 1. Una altra cosa és que la suma ens donàs, doncs, per exemple, que la suma te doni 0,95. Aquí hi ha alguna cosa que no quadra. Aquí hi ha alguna divisió, alguna freqüència relativa que no has calculat correctament. Doncs això és la columna de les freqüències relatives. Ens indiquen proporcions.
Proporcions de què? Proporcions de cadascun dels valors, perquè aquesta primera columna dels diferents valors és la que emana tota la freqüència relativa. Tot el que dèiem en aquestes columnes, tot el que dèiem en... A veure si me surt o no. Tot el que dèiem en aquestes columnes, a què fa referència? Als diferents valors. D'acord? I donem a la darrera columna. Com veieu, el símbol de percentatge l'indica a tothom. Anem a veure què vol dir. Percentatge. Bueno, aquí us explico, s'obté multiplicant per cent cada freqüència relativa. Efectivament, en la columna de la freqüència relativa tenim proporcions i en la columna del percentatge tindrem percentatges. Però allò més pràctic és recordar com hem d'anar d'una proporció a un percentatge. Doncs és molt senzill una vegada tenim aquesta columna de freqüència relativa. Per anar de la freqüència relativa al percentatge, la columna dels percentatges, l'únic que haurem de fer és multiplicar per 100 allò que ens havia donat amb decimals en les freqüències relatives. Quina és la manera de multiplicar per 100 mentalment nombres decimals? Doncs fent la coma 2 posicions cap a la dreta. Per això trobam 33,33%, 33,33%, 18,51%, 11,11% i 3,70%. De la mateixa manera que la columna de les freqüències relatives ens havia de sumar 1 perquè estàvem parlant de proporcions, per lògica, que ens haurà de sumar tots els valors dels nostres percentatges? 100%, que per cert és lògic perquè és l'1 multiplicat per 100. El mateix que us deia de la columna de les freqüències relatives. Si no us dona 100% i ho heu fet bé, us donarà 99,87%. En aquests casos escriviu directament 100% i cap problema. Doncs aquesta seria una taula de freqüències. Així és com hem d'ordenar les dades quan hem fet una recollida de dades i volem fer estadística descriptiva. Anem a veure les observacions que us he dit. Observa. Estem aquí. Aquí baix. La variable estadística de quin tipus és? Hem demanat l'edat que tenen aquests alumnes. És un nombre, per tant és quantitativa. Quan tu demanes l'edat a una persona no te dirà que té 22,75 anys o 23,22 anys, encara que es podria fer d'aquesta manera, però la gent normalment respon una edat, un nombre natural. Per tant, de quin tipus és? Variable estadística quantitativa discreta. Al costat d'una taula de freqüències sempre direm de quin tipus és. Això ja ho hem comentat. Si la suma dels valors de la columna de freqüència absoluta no ens dona n, és que hem comptat malament, és a dir, ha de ser igual a n majúscula, recordeu. També s'anomena la mida mostral, no? Que és el nombre d'individus de la mostra. Si no és així, hem comptat malament la quantitat d'individus. Més coses, això que ja us he comentat abans. Vaig a baixar una mica perquè es vegi aquí. El que us he dit. La suma dels valors de la columna de freqüència relativa ha de ser igual a 1 o pràcticament 1 si hem aproximat el resultat de les divisions. Per què? Ja que 1 és el nombre que representa la unitat. Quan parlem de proporcions. I això ja ho he comentat, lo de les fraccions unitàries. Bueno, aquí et dic per què convé agafar 4 decimals en la columna de freqüència relativa, encara que podries agafar 5 o 6 o els que volguessis. Si n'hi ha molts decimals, si te surten molts de decimals, aquí,
quan fem aquesta divisió, ens surten molts de decimals, convé agafar 4 decimals. Per què? Perquè a l'hora de multiplicar per 100 per obtenir la columna del percentatges, ens permetrà veure, vaig a fer-ho amb això, ens permetrà veure la part decimal dels percentatges. És a dir, si tu aquí has obtingut, si tu aquí tens uns quants decimals, a l'hora de multiplicar-los per 100, obtindràs percentatges, però també amb decimals. Això què farà? Que a l'hora de sumar tots els percentatges per confirmar que te doni 100% o pràcticament 100, ho faràs millor. És més, te donarà més a prop del 100. Tu imagina't que només haguéssim agafat 2 decimals. Aquí ja està quedant això una mica brut. Doncs aquests percentatges ens haguessin quedat sense decimals. Hem de tenir clar que un percentatge té dret a tenir nombres decimals. I per tant, la suma d'aquests percentatges ens hagués quedat a lo millor un 98% o un 97%. I dius, aquí m'he equivocat en algo, això no me quadra. Per tant, agafar 4 decimals és una bona manera. I aquí és el que vull dir. Si només haguéssim agafat 2 decimals, tindríem una columna de percentatges sense cap decimal i seria impossible que el total fora 100% o pràcticament 100. D'acord? Doncs d'això tracta una taula de freqüències.